l'aigua de l'Ebre no me la prendran, l'aigua de l'Ebre no me la prendran, no, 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 aigua de l'Ebre no. El 8 de gener del 2016, el govern espanyol en funcions va aprovar el Pla Hidrològic de l'Ebre. Este pla hidrològic contempla la construcció de 52 embassaments, la posada en marxa de 450.000 noves hectàrees de regadiu i limita el cabal ambiental que arriba a la desembocadura, al delta de l'Ebre, a 100 metres cúbics per segon, que és el que actualment està baixant. Si ja normalment ja tenim problemes estructurals de conservació i de supervivència al delta de l'Ebre, en aquest pla hidrològic el que es fica en qüestió és la mateixa supervivència de la plana deltaica. Demanem i demanarem d'una manera molt clara i contundent la intervenció directa de la Comissió Europea en el Pla Hidrològic de l'Ebre perquè el modifique, perquè l'anul·le i que se'n redacte un altre en el qual el futur del territori quedi preservat. És un problema mediambiental, és un problema de defensa d'ecosistemes, però també és un problema territorial, és un problema de visió de si les zones perifèriques d'un país també tenim el mateix dret a la subsistència com les zones que són més urbanes, més centrals. Que se n'entere tot qui som de les Terres de l'Ebre i avui no venim de bones, que venim ben emprenyats perquè uns part dels que governen diu que ara han firmat un pla i mos volen fotre l'aigua, i mos volen fotre l'aigua a lo del Marjal. Les Joventuts en Defensa de l'Ebre són un grup de joves que ens hem constituït dels 7 partits juvenils diferents que hi ha a les Terres de l'Ebre. Som les Joventuts de Joves Demòcrates, les Joventuts d'Unió de Joves, de Joventut Nacionalista de Catalunya, les Joventuts Socialistes de Catalunya, les GERC, les d'Esquerra Republicana, i les GEP d'Iniciativa per Catalunya Verds. I el que volem és que ja vam fer una primera aproximació fa 2 anys, després de la manifestació del 2014 vam fer comunicat conjunt, però el que hem fet és anar un pas més enllà i ens hem unit tots per anar a les manifestacions en un tram jove. Detrás d'una pancarta en el lema Defensem l'Ebre, guanyem el futur, sense cap sigla política, només en lo blau de les samarretes del nus. El que volem és que tots els joves de les Terres de l'Ebre s'unisquen a nosaltres i sigui, a més d'una jornada reivindicativa, una jornada festiva. La lluita que nosaltres vam començar quan érem petits, anant amb els nostres pares i amb els nostres iaios a les manifestacions d'arreu de Catalunya, de les Terres de l'Ebre, de Madrid, de Brussel·les, i que ara, en aquest nou atac que ens fan al nostre territori, al nostre delta, al nostre riu, poguéssim anar tots junts i, a més d'una manera reivindicativa, també d'una manera festiva. A veure si deixem passar el nus, per favor, aparteu-vos cap a les vores. I mos volen fotre l'aigua, i mos volen fotre l'aigua a lo del Marjal. Me toquina demà gasten estos animals després de tindre'ls als anys totalment oblidats. Ara volen que els donessin més diners per especular, però xiquets, si voleu aigua haureu d'anar a buscar-la al mar. Soc Josep Bordes de Pepet i Marieta i la veritat és que als Pepet i Marieta sempre ens ha agradat molt posar la nostra música a servei de causes diverses. En aquest cas, avui la que ens ocupa, òbviament, és la de que no volem trasbassaments de l'Ebre. I no sé, jo sempre he pensat que la música pot ser un altaveu de la Vox Populi i pot fer ressò del que pensa la gent del carrer, no? A mi, per exemple, sempre m'ha agradat, ja et dic, posar les idees de la gent del poble i transmetre-les en cançons. Per què? Perquè la música és un mitjà que te permet expressar-ho tot. I, a més, sembla que també és com una espècie de vaselina que de sobte te permet introduir idees que així, parlant, poden resultar una mica punyents, però en la música sempre entren com a més fines i millors, no? De fet, jo penso que fins i tot aquí a les Terres de l'Ebre tenim un referent molt clar, que són els cantadors de jota, que sempre han tingut aquesta virtut de cantar les 40, però fer una alegria, no? I aquesta alegria sembla que entra a poquet i que no es nota, però segurament és fins i tot més punyent que si t'ho diuen de viva veu, no? Respiren tots els carrers un aire de revolució. Desperten veus adormides, despunta la claror.
amunt el coratge, fills de la indignació. No traspassament! Som lluita, som força i empenta per fer canviar el món. S'enlairen sobre fronteres, cants de llibertat. Rebels primaveres que fugen de la soledat. Som tants estirant la corda del mateix costat. La unió fa la força per tirar endavant. Quantes places del món han estat ocupades, quantes regions del món encara viuen ofegades. Toca revolta, toca revolució, toca trencar les cadenes de la repressió. Com a joventuts hem de defensar el nostre territori, hem de defensar el nostre riu, perquè és l'essència d'allò que representa la nostra terra i és el que condiciona el nostre futur com a joves i com a futur d'aquest territori. I per tant ho hem de defensar tots units. Ressonen sirenes que anuncien que arriba el moment. La nostra consciència desperta per viure el present. Són 1000 gotes d'aigua que avancen d'orient a occident. S'ensorren els murs que ens separen del món que volem. Quantes places del món han estat ocupades, quantes regions del món encara viuen ofegades. Toca revolta, toca revolució, toca trencar les cadenes de la repressió. Que el vent se'ls emporti ben lluny.